el 2012 i aquí està amb nosaltres. En Javi López és llicenciat en Dret per la Universitat Pompeu Fabra, on has estat professor també, em sembla, no? I has estat o ets encara primer secretari de la Joventut Socialista? He estat, Doncs Ernest Urtasun és diplomàtic de professió, per si algú no ho sap, és llicenciat en Econòmiques també per la Universitat Autònoma i és membre de l'executiva d'Iniciativa. Amb ell, si comencem aquest debat, veieu que no hi ha ningú del Partit Popular, que segons m'han informat els del Casal que han organitzat això, han decidit no venir, i tampoc hi ha ningú de Ciutadans, que tot i que en un primer moment havien anunciat que vindrien, doncs finalment tampoc poden estar aquí. Per tant, espero que malgrat això... Que estem aquí ara, pendents de saber si hi haurà o no eleccions al setembre, com estava anunciat, pendents de confirmar-ho. M'agradarà molt saber quina posició teniu cadascú de vosaltres sobre aquest tema. Que estem aquí quasi, podríem dir, 5 anys després de la sentència del Tribunal Constitucional, 3 anys després de la reclamació del pacte fiscal, 2 anys després de la declaració sobiranista, un any quasi després del referèndum, i que avui mateix tenim, doncs, l'última, no sé si dir-ne anècdota, no? Però hi ha un recurs del ministre d'Ensenyament de Madrid contra el procés de preinscripció a les escoles catalanes, argumentant que el castellà, no està, diguem, inscrit en el paper que han de firmar els pares. Això em sona. Doncs és la primera pregunta. M'agradaria saber si d'aquí fins no sé quan això no té més solució que una confrontació sistemàtica. Si us sembla que comenci en Ramon Tremosa, com tenim 2 o 3 blocs, després el primer en començar seria l'Ernest i després el Javi López i tu, cas, no podràs anar. Jo dic adéu. Podràs anar. Endavant, Ramon. Bé, a veure, doncs sí, el dia a dia va fent que la llista de greuges sigui llarga, no? El Financial Times va fer una portada contra el ministre Wert i també el The Economist, ja quan parlava d'espanyolitzar els alumnes catalans, i el The Economist també el 2012 també va fer una peça sobre aquest tema parlant de Spain's own goal, és a dir, el gol en pròpia porta d'Espanya, no? Perquè que estem aquí al Parlament de Catalunya defensant el model actual d'ensenyament a Catalunya i que això es practica un 80% del Parlament, no? I doncs encara a aquestes alçades encara hem de parlar d'aquestes coses òbvies. Llavors, esclar, jo penso que clar, a Espanya ara podríem allargar-nos amb causes antropològiques, històriques, sociològiques, espirituals, si voleu, però jo veig poques expectatives de reforma a millor en l'estat espanyol. I aquí en aquest sentit us recomano que si teniu el Google a la mà, a través d'una tablet o un mòbil, si us avorriu mentre debatem, podeu entrar al Google i piqueu Wall Street Journal, les inicials, WSJ, poseu Why Spain Won't Reform, que és un article que surt com a primera referència, que és fantàstic, publicat a finals del 2012, on el gran diari de la dreta conservadora americana, republicana, fa 2 peces, perquè hi ha un altre article que es va publicar dient Spain Rescued but not Saved, del mateix autor, Raymond Zhong, i on allà fa una explicació boníssima de per què Espanya no es reformarà. I això no ho diu Ramon Tremosa, que s'ha pres unes birres abans d'entrar, cosa que he fet avui al migdia, i que per tant ve aquí amb l'esperit elevat. No, això ho diuen racionalment, es fa una anàlisi des dels centres de poder dient que aquesta gent, per sistema de governança que ve del segle XIX, que són unes nissagues familiars molt grans, i sobretot el Wall Street Journal deia, mirem els currículums dels últims governs, socialistes i populars, i analitzem els currículums dels ministres i veiem que tenen unes característiques comunes la major part d'ells, i a més donen noms i cognoms. Diu el Wall Street Journal, els ministres, molts no parlen anglès, no tenen estudis universitaris, no han treballat mai al sector privat, no han viscut mai a l'estranger. Per tant, són presa fàcil de les grans multinacionals regulades madrilenyes perquè tot canviï, però que res no canviï.
el gato pardo. Això ho diu el Wall Street Journal, una anàlisi i si us fixeu ara en l'economia, de les coses, com deia el Niño Becerra el dilluns a 8TV, deia de les coses que van bé a Espanya ara, totes depenen d'Europa i de la conjunció estatal favorable, és a dir, el preu del petroli baix, tipus d'interès baix, perquè el quantitatiu easing de la central, l'euro depreciat, tot això és vent de cua per l'economia espanyola, però que quan aquestes causes desapareguin les tensions poden tornar a ser perquè no s'ha fet una reforma a fons de l'economia espanyola. Per tant, jo penso que el moment polític que vivim, i amb això acabo, a Catalunya ve explicat perquè més i més gent a Catalunya, i molta de la qual no venia del moviment sobiranista, no anticipa a mig termini reformes a millor a nivell federal pel tema català, però a nivell de reforma econòmica, de mercat laboral, fracàs escolar, sistema judicial, agència tributària, xarxes de comunicació, gestió d'aeroports, AVEs radials. No veiem a mig termini una expectativa de millora racional, sinó tot el contrari, la persistència en els tics de sempre, i per tant per això hi ha incentius racionals creixents per a constituir-nos en un estat. Jo recordo que el Raül Romeva i el Junqueras haver fet moltíssimes rodes de premsa que acabaven amb aquesta frase: la posició del govern espanyol dona incentius racionals creixents a la separació, i per tant així estem, que dia passa, any empeny en aquesta direcció. Bé, jo crec que, sense contradir en absolut el que deia el Ramon, que em sembla que és que il·lustra molt bé el punt, o un gran punt de vista sobre la qualitat de les relacions entre Catalunya i l'estat espanyol, jo crec que hem d'afegir en aquesta reflexió una més, com dir-ho, més genuïnament catalana, o en tot cas no per tancar-nos, i encara menys vist des d'aquí d'Europa, des de Brussel·les precisament, sinó ben al contrari, per imaginar-nos no amb un somni ni amb una utopia idíl·lica, sinó per treballar la imaginació de quina mena de país som i quina mena de país podem ser. I això vol dir entrar en els altres tres blocs, quina mena de sistema institucional, quina mena de qualitat democràtica, quin model d'economia, etc. Però a banda d'això, i per tant ara hi arribarem, només dir que des del 9 de novembre ençà, en aquest terreny de les relacions i del tipus de qüestions que estan avui plantejades sobre la taula, jo crec que tot és més aviat, és un debat més obert, més dur, més explícit, més descarament, especialment per part de les forces polítiques i dels representants de l'estat espanyol, incloent decisions com aquesta mateixa que ens comentava la Griselda a l'inici, que són recurrents i que es van produint amb una freqüència sistemàtica, però en qualsevol cas són il·lustracions també d'una determinada, jo entenc, actitud, decisió, que el millor que té, deixeu-m'ho mirar en positiu, és que ens exigeix el millor de nosaltres mateixos. Vull dir que no n'hi ha prou simplement en saber o en denunciar o en plorar o en criticar, que tot és perfectament possible i necessari, sinó que a més ens demana com a societat, com a ciutadania, i també jo entenc com a diversitat de forces polítiques, cadascú des de la seva posició, a, diguéssim, explicitar i a treballar conjuntament, no sols i no des de la classe política, sinó precisament en un procés amb la màxima qualitat, no només democràtica de participació tradicional, sinó d'implicació real en els continguts i en la definició de perspectives, per fer aquest exercici d'imaginació operativa, real, que vol dir treballar en tots els àmbits, en tots els camps, i per tant guanyar-nos el respecte de la nostra pròpia societat, sabent que això ho hem de fer no amagats o perseguint uniformitats o unitats absolutament artificials o autoimposades, sinó saber que la unitat és un producte possible a treballar també de la diversitat i que sense aquesta diversitat real no tindrem el país que estem somiant que volem tenir.
Els països no són plans, no són iguals, no són uniformes. No són, I en el nostre cas, això en aquests moments em sembla que és molt important. I per tant, em sembla que estem en un període, d'aquí el 27 de setembre, però enllà també, d'aquí el 20... Abans la veritat deia, fa 3 anys, fa 2 anys, fa 1 any, passava tot això. Així preferim unes eleccions municipals a 15 dies vista. I jo us dic, les eleccions municipals en si mateixes són no unes primàries de les catalanes, però són una determinada aproximació i una determinada oportunitat que no estic segur que estiguem aprofitant per debatre sobre això que en diem estructures d'estat, però en el sentit més genuí és la primera de les estructures de qualsevol país i de qualsevol societat, dels seus governs locals. Aquí estem, diguéssim, tenim un pols ara molt més clar, molt més difícil segurament perquè hi ha una conjunció d'accions, de decisions, de recursos, d'inversió en clima polític i social que està condicionant el debat del procés d'autodeterminació català. Sapiguem-ho, siguem-ne conscients, prenguem-nos-ho en positiu, com un grau d'estímul i com una possibilitat també d'entrar a fons amb el dibuix de país. En qualsevol cas, som un país, ho hem estat sempre, i a més volem ser estat. Com, amb quines característiques, amb quin tipus de relació amb l'estat espanyol, molts tenim clar quin tipus de no relacions, però inclús els que voldrien tenir clar quin tipus de relacions haurien d'estar tots discutint o aportant o participant d'aquesta definició de Catalunya-Estat, que em sembla que és la que està sobre la taula. Sí, ja havia coincidit a l'executiva amb les res. municipals tenen una influència en el debat cap al procés del dia 27? Òbviament, en política, totes les eleccions tenen influència sobre tots els debats que estem tenint. Però jo crec que aquí cadascú diu coses que li interessen. L'Orient Junqueras, per exemple, es presenta alcalde i sobretot el que li diu a la gent de Sant Vicenç dels Horts és que no estan votant sobre la independència. Li diu un cop rere l'altre, que estan votant sobre el futur del seu poble. I jo crec que en aquestes eleccions, tot i òbviament tenir influència a la societat electoral, sobre els debats, és prou important decidir els ajuntaments, els alcaldes, els consistoris,